Següent que té la paraula és Alekaitz, sí, la gent està per aquí, els que xerren. Alekaitz treballa a l'Ateneu l'Harmonia i treballa com a programador i no sé, ja ha posat, ha dit que no recordo quin és el títol exactament que li posava a la seva intervenció, però deia que volia parlar com d'inseguretats i vulnerabilitats en la feina de qui programa cultura, no? I no sé, a veure què és el que expliques, la paraula. Gràcies. Bueno, bona tarda. Quan jo li m'ha trucat, justament em va demanar que parlés avui, la primera cosa que li vaig preguntar i m'ha sorgit van ser totes les meves inseguretats i recordo que li vaig preguntar com 3 o 4 cops, però jo què puc parlar, jo què puc aportar... Bueno, van sortir totes les meves inseguretats i durant 2 o 3 dies vaig estar pensant això, què puc parlar i fins a bon quina imatge projecto, què pensaran, jo que m'ha dit, bueno, recordo una vegada que vaig parlar amb tu, que vas dir no sé què, bueno, vas estar 2 o 3 dies fins que vaig trobar el tema que m'estava traspassant contínuament, era això, justament la inseguretat, no? Sobretot la por a mostrar emocions com ara la inseguretat o la vulnerabilitat era el problema i és el problema, no? Per mi, almenys. Bueno, no deixa de ser una manera de mostrar que no tens control o que no tens poder, o sembla ser que no tens poder, sobre allò que vols fer i allò que vols dir. I en un món com el nostre, perdre el poder no està permès. Menys, entre cometes, sent un home que sempre ens hem de mostrar molt segurs i molt tertulianos d'entorn. No? Mostrar-nos febles ens espanta dintre d'aquestes relacions de poder que també en cultura es reprodueixen. Per molt que treballem en tots els associatius, operatius o comunitaris, hi ha un llarg camí a recórrer i no basta ser conscients del poder que podem acumular des de certes posicions, com ara podria ser en el cas de ser programador, com ha dit el Jordi Nòbil, en aquest cas de l'Harmonia. No? No és el mateix ser programador que programadora, i això ho sabem totes, no és el mateix tampoc mostrar una seguretat abrumadora i un control absolut i donar la sensació que tot ha de passar per tu, tot parteix de tu o d'una persona en concret. No? Crec que una manera de reconstruir aquestes relacions de poder, més enllà de totes les que més o menys podem conèixer i potser aplicar, és el silenci. M'explico. Hi ha un artista basc que es deia Jorge Oteiza, que crec que el company de Franz Laguna coneix prou bé, que deia això, leieixo, està en castellà, uno es cuando no hace ruido y no se le percibe. Es en silencio como se hace la persona, aunque solo parezca que se mueva cuando viaje. Bueno, és en aquest no percibir-se contínuament, no posar-se al mig de tot contínuament, ni integrar-se dintre d'un col·lectiu que crea que podem anar anul·lant aquests privilegis, penso, aquests rols de poder. Ser part d'una comunitat, d'un grup on els protagonismes i les responsabilitats es reparteixen de manera equilibrada. Hi havia un grup basc, bueno, faig referències basques perquè, bueno, suposo que pel nom m'ho he dit que tinc aquesta referència, que deia Txanyak, que cantava Iles Azuaita, que vol dir matar el pare. Al cap i a la fi, matar el pare, però seria matar el cap visible de tot, no? I donar veu i protagonisme clar als processos col·lectius. Sempre es diu allò de caminar juntes, caminar lluny, amb les incerteses de fer alguna cosa en comú, és evident, la dificultat de fer coses plegades, com programar col·lectivament, que crec que no deixa de ser, programar col·lectivament, posar en conflicte cada decisió perquè cada passa sigui més forta, amb el pes d'aquest conflicte, però amb la certesa que ens ofereix cada decisió col·lectiva. I si alguna cosa hem après i sabem fer totes els darrers mesos, però diria que des que hem nascut, perquè la precarietat la portem a la motxilla, és ballar amb la incertesa. I ho fem contínuament, crec, des del març del 2020, crec que amb un bri d'esperança, d'una manera mig inconscient, no? Portem un any dient, tant de bo d'aquí 15 dies, tant de bo l'estiu, tant de bo després de Nadal, i en aquestes, escrivint aquestes línies, em vaig recordar d'una cançó d'un grup portuguès, en aquest cas, que es deia Madredeus, i que té una cançó que es diu Oxalá, que en un paràgraf que diu Oxalá o Carnaval la Contesa, Oxalá, no? Parla de això, tant de bo puguem celebrar el Carnestoltes, no? I vaig pensar que personalment i col·lectivament porto i portem dient Oxalá tant de bo des de fa més d'un any. Oxalá puguem celebrar Carnestoltes, Oxalá puguem sortir per Setmana Santa, fins i tot Oxalá puguem treballar, Oxalá tot això surti rebolitxi, Oxalá tot això acabi el més aviat possible, no? I m'ho prenc com un crit en positiu que des de la cultura podem entomar també, sent conscients que les diverses posicions de privilegi que podem tenir alguns envers altres. No?
lluitar per poder fer concerts aquests mesos, poder programar actes amb les restriccions que hem anat assimilant, poder fer actes com les d'avui, entendre la cultura com aquest espai col·lectiu de trobada, de conspiracions creatives diverses, de comunitat, és el que a mi personalment em fa dir oixalà treballem en aquesta línia. Buscar que la cultura pugui canalitzar tota la incertesa, aquest dolor i patiment d'aquests mesos, i ho faci des de la seva visió més comunitària, més col·lectiva, per a poder, oixalà, poder regular la llei de lloguers, poder aturar els desnonaments, oixalà papers per tothom, oixalà renda bàsica garantida universal i tants altres oixalàs. I fer-ho des d'aquell silenci que fa les persones i avançar col·lectivament. Gràcies. Thank you.